Ens trobem en la cova dels Borreguillos, en la serra de la Pila. Anem a explorar-la i a veure lo gran que és per dintre. En un principi ens van comentar que n'havien víbores en esta cova. Per tant, tindrem un poquet de cuidado i si en veiem alguna, pues ràpidament munixim i anem cap a la casa. Anem a protegir-nos, vaig a protegir-me bé en una xaqueta, també ens posaré guants i res, a veure el que ens depara la cova.